El virus que ho va canviar tot. Tercera part. Una realitat que mai no serà igual. Durant els primers dies d'abril, les xifres d'afectats per coronavirus al País Valencià i a la resta de l'Estat continuen en augment. Les ciutats i els pobles han emmudit. Ningú no pot eixir de casa. A excepció dels treballadors i treballadores essencials o persones amb necessitats especials. ¿Me deja, por favor, su DNI? Vale, pues lo dicho. Els cossos de seguretat de l'Estat, units sota el comandament únic del Ministeri, controlen els accessos a les ciutats i les principals carreteres. El trànsit rodat es redueix un 89%, l'aeri un 90%. Als hospitals valencians, l'allau de malalts augmenta. Són el reflex dels contagis anteriors al confinament. A dia d'avui tenim 1.021 persones ingressades. 1.173. Persones ingressades en aquests moments en la comunitat valenciana tenim 1.412 persones. A dia d'avui tenim 1.909 persones ingressades. 1.714 persones. Anna Barceló, consellera de Sanitat Universal, informa diàriament de la incidència de la malaltia. D'altra banda, continua l'operació Ruta de la Seda. Al territori valencià arriben 9 avions carregats amb material sanitari. A final del mes de maig en seran 24, amb més de 650 tones de material. I don't want this to be over. Don't want the morning to come. My head upon your shoulder, wishing that you would say, I think you should stay. I think you should stay. I want you to say Déu d'abril. La xifra de morts a Espanya baixa fins als 605 diaris. Per contra, s'hi registren quasi 6.000 casos de contagi més que el dia anterior. Són els primers indicis que arribem al pic de la pandèmia. Desgraciadamente seguimos teniendo fallecimientos, es verdad que con una tendencia descendente, lo cual obviamente nos da alguna esperanza, pero lo cierto es que siguen siendo cifras que deseablemente tenemos que reducir lo antes posible. Mentrestant, el personal sanitari continua lluitant en primera línia. Esgotats després de 50 dies intensos, més de 50.000 professionals de la sanitat es contagiaran durant tota la crisi. Els metges i infermers ho relaten així. Por mucho que tú hagas, que te esfuerces, que participas en todo lo que te dicen en el trabajo, es insuficiente. Observas como cada día pues van apareciendo casos nuevos, gente que era positiva que se complica, compañeros que dan positivos y algunos de nosotros están en la UCI y lo están pasando muy mal, ellos y la familia y nosotros por supuesto. Pero cuando vuelves a casa es cuando ves lo mucho que queda por hacer, la falta de recursos con las que contamos. Estamos sometidos a una carga asistencial mayor, pero que a la que se suma una afectación psicológica, tanto por los trajes como por las distancias del metro, por la viralidad, por la carga viral de este virus, ¿no? Entonces están siendo bastante, bastante duros. Empezar una guardia con 4, 5, 10, 15 mascarillas, como mucho, y una caja de guantes, te pone muy nervioso porque sabes que a la guardia vas a estar 20 horas, 18 horas, 24 horas de guardia. Enviar un mensaje a la gente de paciencia, tranquilidad y sobre todo que se queden en casa. No ayudan para nada a que estén por la calle mucha gente, como se está viendo casos, y que luego vengan contagiados, porque puede llegar un momento en el cual esté muy saturado un hospital y no seamos personal suficiente para intentar ayudarlos a todos. Mentrestant, al Congrés dels Diputats, el debat polític sobre la pandèmia s'encalla. ¿Qué es el caos? Y usted me lo pregunta. El caos es usted. El estado de alarma no es ningún ardid, como se dice por parte de algunos grupos de la oposición. Las explicaciones que ha dado el gobierno son más propias de un curandero que de un comité científico de un país desarrollado. Bajo su ominoso gobierno, señores Sánchez e Iglesias, han muerto 10 veces más españoles
que los que asesinaron sus ídolos en Paracuellos. España no puede seguir viviendo en la excepción constitucional ilimitadamente. España no puede salir este mismo sábado del estado de alarma. Decimos no a la prórroga sine die de no tener derechos. Pretenden poner en marcha su engranaje de ingeniería social y aprovechar la pandemia para avanzar en su programa contra la libertad individual, la propiedad privada y el Estado de Derecho. Señorías, no es ningún recurso retorcido. Usted pretende trazar un relato al margen de la realidad para llegar a esa inquietante nueva normalidad que pretende vendernos. Las autonomías no deben trabajar para el Ministerio de Sanidad. Ustedes mienten. Vaya preparando en estos 15 días el futuro. El govern, malgrat tot, aconseguís els suports parlamentaris per a prorrogar l'estat d'alarma 6 vegades consecutives durant un total de 12 setmanes. Queda, en conseqüència, autoritzada la pròrroga de l'estat d'alarma que se publicarà en el boletín oficial de l'estat. Se levanta la sessió. Mentre això passa, a peu de carrer, les conseqüències econòmiques de la pandèmia són devastadores. José Luis Escrivá, ministre de Seguretat Social, Inclusió i Migracions. És un proceso de destrucción de empleo muy intenso que se refleja en caída de la afiliación y que ha supuesto que en estos 20 días, o 20 días que van desde el día 10 de marzo, se ha producido una caída de casi prácticamente 900.000 afiliados. He tenido que hacer un ERTE a mi trabajadora. De gut a això, pues, hem tingut que tancar les dos salons de peluqueria, hem tingut que fer un ERTE. Por culpa del coronavirus, lo único que ha pasado es que me han echado a la calle. L'empresa es va veure forçada a rescindir tots aquests contractes de pràctiques i vaig quedar a l'atur. Por lo que, además de no ingresar un solo euro, debo de hacer frente a gastos adicionales como es la devolución más intereses del crèdit. O en els jocs on tenim que anar a treballar en març, abril, maig, en principi, estan a plaça espera octubre. I estem en l'atur a l'espera que ens tornen a dir que podem obrir el centre. Les dades de l'atur reflecteixen clarament aquesta realitat. La Comunitat Valenciana va tancar el mes amb un increment històric del nombre d'aturats de més del 20% respecte a 2019, segons les dades del Ministeri de Treball i Seguretat Social. A Espanya es perden més de 300.000 llocs de treball. Daniel Patiño, secretari general de Comissions Obreres del País Valencià, i Salvador Navarro, president de la Confederació Empresarial Valenciana. La incorporació al lloc de treball va ser progressiva, més que per la possibilitat d'acudir al lloc de treball, per la manca de demanda, per la manca d'activitat, que ha sigut causa i fruit de nombrosos expedients de regulació d'ocupació. Aquesta és una crisi sanitària que no es una situación laboral, como puede ser las condiciones normales, es una situación sanitaria y, por tanto, yo creo que todos tenemos muy claro que en la protección. La posada en marxa del pla Reactivem, en segon lloc, amb un paquet de mesures per al sector cultural valencià, amb 4 milions d'euros mobilitzats, és, al nostre parer, una mirada especialment interessant. Entre altres accions, comprarem 1 milió d'euros en llibres a totes les editorials valencianes i a totes les llibreries valencianes per a totes les biblioteques valencianes. La renta mínima, por lo tanto, serà una prestació de hogares, serà muy extensa. No puedo dar todavía las cifras exactas, pero las compartiré con ustedes y podremos discutirlas cuando estén cifradas. Els governs, el central i el valencià, anuncien mesures. Renda mínima vital, ERTO, ajudes ICO. José Emilio Boscà, catedràtic d'Economia, ens advertia que la crisi que ve serà molt dura. En ese sentido, como va a ser una crisis dura, bueno, va a generar problemas porque va a generar que mucha gente se descuelgue, como ocurre en todas las crisis, eso ocurre en todas. Pero esta crisis, lo que tenemos que hacer, a diferencia de otras anteriores, al no haber ningún tipo de culpable, lo que tienen que hacer los estados es
intentar que la gente y las empresas también y las personas sobre todo no se queden atrás. En buena medida las medidas económicas que se están llevando a cabo lo están o van en esa dirección, pero bueno, el golpe va a ser tan fuerte que veremos hasta qué punto consiguen corregir todos los efectos indeseados de este tiempo con la economía parada. La crisis económica acaba de comenzar. Alfredo Hernández, presidente del Comité de Relaciones Laborales, también pronostica un perill: el endeudamiento. Un préstamo está bien, te permite, pero lo único que te permite es alargar el pago de una deuda que ha surgido en un tiempo en el que no has tenido ingresos, con lo cual es una pérdida que esas empresas van a tener que asumir en un periodo mucho más largo, que tampoco va a ser, como hablábamos el otro día, una recuperación rápida. Y esos negocios, esos autónomos, esas pymes, van a tener que aguantar mucho tiempo que no pueden financiar, no pueden aguantarlo simplemente a base de préstamos. Víctor Borràs, assessor fiscal especialitzat, ens va contar com afectarien els ERTO als treballadors. No va quedar-se ningú treballador sense una ajuda, en aquest cas pues, estan dir que serà el 70%, com si hagués tingut tot el dret generat, encara que no el tinga, i el dia que acabe l'estat d'alarma s'incorporaran de nou a la feina, on està en les mateixes condicions, sense perdre cap dret. Parlem amb especialistes i científics que continuen treballant per a lluitar contra la malaltia. Així ens ho conta Pere Godoy, president de la Societat Espanyola d'Epidemiologia. Decidir si realment encara som a temps de erradicar a través d'aquestes mesures tan dràstiques de tancar les economies, tancar les relacions socials, o realment no s'hem de contentar en fer una mitigació, una reducció de la transmissió, guanyar temps per tenir la vacuna, i aquestes dues estratègies jo crec que s'han d'acabar d'explicitar inclús a nivell internacional. Una de les claus és la traçabilitat del virus. Ens ho explicava Iñaki Comas, responsable del grup del CSIC, que estudia l'evolució de l'epidèmia. Viendo las diferencias genéticas entre el virus que infecta a la persona A y a la persona B, podemos ver cómo se ha transmitido ese virus, cómo ha llegado de A a B, y cómo, tanto en el espacio como en el tiempo. Entonces lo podemos ver a escala de la Comunidad Valenciana, pero lo podemos ver a escala nacional, lo podemos ver a escala local, entender qué ocurrió en la pandemia, en el inicio de la pandemia. Primero, cómo llegó, por cuántas vías o maneras llegó a España la COVID, y después cómo se estableció y por qué se estableció más en unas regiones que en otras. Igual de importante, estudiar i entendre com afecta als humans la Covid-19. Jordi Pérez Tur, cap de la Unitat de Genètica Molecular de l'Institut de Biomedicina de València, CSIC. Que volem veure on està la base, què fa que una persona s'infecti en major o menor càrrega, en major o menor virulència, si no té altres problemes. I hi ha gent que té 50 anys i que té una malaltia molt greu, i hi ha gent que té 50 anys i té una malaltia o no té símptomes de malaltia. Mi hija es súper inquieta y la pobre mía, sí que es verdad que yo ayer me decía: mamá, me aburro, quiero ver a mis amigos. Yo en mi casa no tengo balcón, no tengo nada. Si un bicho que nos pone malos y si sales a la calle, te ponen malos, que nadie salga a la calle. Que más le anin, que nos podrem veure y podrem ir. L'epidèmia ha provocat que milions de xiquets i xiquetes no puguen assistir a l'escola, practicar esport o realitzar tota mena d'activitats extraescolars comunitàries. Són altres de les víctimes del coronavirus. José Pedro Espada es psicólogo. Los padres nos contaban que el primer día y el segundo de salir a los primeros paseos, muchos niños pues presentaban cierta ansiedad, ¿no? Y algunos hasta prefirieron no salir porque temían poder contagiarse, ¿no? Entonces hay que transmitirles también precaución y no tocar objetos, no tocar mantener la distancia de seguridad, lavarse las manos, pero al mismo tiempo pues explicarles también que lo más probable es que no se contagien si siguen indicando esas medidas. Fernando García Sala, presidente de la Asociación Española de Pediatría Extrahospitalaria. Entonces, ¿qué estamos viendo? Pues sobre todo patología secundaria a esto. Como son, por ejemplo, los niños empiezan, tienen más dolores de barriga, empiezan otra vez a orinarse en la cama cuando habían dejado de hacerlo, empiezan con las pesadillas por la noche, con los miedos, con las alteraciones del sueño, todo eso empiezan. Y luego, eso aparte está potenciado porque de alguna forma están utilizando mucho más en sus casas todos los que son las pantallas, todos los que son pues las tablets, los ordenadores tal y cual están utilizando. Entonces está creando
pues un hàbit que no és el adequat, no? I els adolescents, què passa amb els xics i xiques que estan en plena etapa de sociabilització? Soc una persona que no m'agrada res estar tancat a casa. Jo vull estar sempre al carrer, els meus amics. Hi ha moments de mental breakdown que dius, me muic, no puc més. La veritat, hi ha més tensió a l'ambient. Al estar tan tancat i tenir tanta ansietat, pues, a la mínima que m'ho fem algo, pues, votem enseguida. I el tema de la nòvia, pues, és una muntanya russa, perquè a vegades ho portes millor i a vegades pues, és pues, una baixona. Quasi un mes sense veure'ns i és dur. No tinc parelleta, però algun rotllete sí. Pues per telèfon i pues la típica de dir-se «Ai, pues te troba a faltar» i a veure si tornem ja prompte a classe perquè jo tinc unes ganes que mare meua. El tancament passa factura, però la vida i la humanitat s'obri pas a través de finestres i balcons. Xiquets, xiquetes, que traguin la flauta al balcó, perquè sabeu que estos dies pues, estem tots un poquet tratant d'unir-nos i de vincular-nos pues, a través dels balcons. I què millor que a través dels músics. He descobert que en aquest temps de confinament, quan eixim a aplaudir al balcó a les 8, el meu veí de d'enfront toca la dolçaina. I pues, últimament trec el caixó i toquem un rato ell la dolçaina i jo el caixó. Hem tirat un cable des del nostre bloc de pisos fins al bloc de pisos d'enfront i bueno, hem vist que es passen joguines, es passen dibuixos, sempre amb la supervisió dels pares. Ens ha encantat la iniciativa a la resta del veïnat i ara estem plantejant-nos tirar un cable a les persones que viuen al nostre voltant. Abans del confinament jo no havia parlat tant mai en els meus veïns. De fet, sempre ens hem saludat, ens hem dit el típic hola i adeu i ja està. Però ara hem agafat com a tradició que tots els caps de setmana a la una eixim als balcons i ens fem una cerveseta, les papetes i ens contem un poc pues, el que hem fet. De fet, jo no sabia que compartíem com a afició cuinar i sempre pues, ens passem la recepta que hem fet cada cap de setmana. El mes de maig, la vida comença a tornar als carrers de les nostres ciutats i els nostres pobles. Atenció, atenció. L'Ajuntament informa que a partir de demà, dia 2, es podrà eixir a fer deport i passejar. Amb la baixada de contagis i morts, comença una nova etapa plena de paraules i conceptes nous. Desescalada, desconfinaments, fase, nova normalitat. Cal tindre en compte les mesures de seguretat, de distància i d'higiene ja recomanades amb altres persones. Els membres de la mateixa família i a partir del 2 de maig, en algunes parts del territori ja es pot eixir per franges horàries. Totes les vesprades me'n vaig a passejar per l'horta. Ha sigut l'emoció d'eixir per primer dia. He corregut un muntó. Disfrutar, sentir, vivir i oler esta bonita primavera. I recordar quan érem lliures de gaudir d'aquesta experiència de la naturalesa. Les ganes de la gent de tornar al carrer provoquen escenes que ens haguen semblat de ciència-ficció mesos enrere. A la ciutat de València, un helicòpter de la policia sobrevola el jardí del Túria davant la massiva afluència de ciutadans. La tornada a la normalitat, o la nova realitat, no ha fet més que començar. És un llarg camí dividit en etapes. L'objectiu? Evitar que rebroti la pandèmia i que això arruïne en pocs dies tot el treball que la societat hem fet durant el confinament. A la comunitat, la xifra diària més alta de morts es va registrar el 3 d'abril, encara que s'han produït diversos repunts amb posteritat. Amb tot, a partir de l'11 de maig, l'índex de noves morts es va reduir en territori valencià fins a situar-se per davant de les 10 diàries. Respondu a la locució d'Edouard Philippe, est-ce que vous avez été convaincu par ces propositions de déconfinement? Au
Austria, che ha annunciato le date della fase 2 a partire dal prossimo 1 maggio. Restano le misure di sicurezza, mascherine e distanziamento sociale, mentre attività come... Todos nós, è claro, queremos mais normalidade, uma nova normalidade, mas nos deixa garantir, especialmente no contexto do relaxamento das medidas. To go and do the test yourself, you can, or you can wait for government tests that might be a little bit longer. Now, an article here that caught my attention, why does the virus in Portugal not affect as much as in... En poc més de 5 mesos, la malaltia s'ha estès per tot el planeta. A mitjan juny hi ha més de 7 milions de contagiats, més de 500.000 de morts i la vacuna, en el millor dels casos, no arribarà fins a 2021. A Espanya, vora 30.000 persones han mort amb coronavirus, segons les xifres oficials. A casa nostra hem tingut més de 1.300 víctimes, la major part gent gran i la meitat d'elles i ells usuaris de residències. Molts dels que han sobreviscut tindran seqüeles durant molt de temps. Amb tot, el desig més gran des d'ací, en Pròxima Parada i en la Ràdio Pública Valenciana, és per a ells, els grans damnificats, aquells que ens han deixat, els seus familiars, els qui s'han quedat amb seqüeles, els qui patiran les conseqüències econòmiques i també, clar, psicològiques. I un altre desig, que quan tot això vagi passant i estrenem la nova realitat, no perdem la memòria. Memòria per a recordar com és de feble el gènere humà i, per tant, per a reordenar prioritats i escales de valors. Memòria per a otorgar la importància que cal a la ciència i a la sanitat pública. Memòria per a valorar aquelles professions bàsiques que ens han permès viure en confinament i algunes ens han salvat la vida. Memòria per a saber qui és qui. El virus que ho va canviar tot. Un reportatge de Susana Lliberós, Sergi Pitarch Garrido i tot l'equip de Pròxima Parada. Realització, Xavi Magro. I